haguéssim menjar per tots. Que s'acabi l'hambre. Que pudiéramos comer todo. Que hi hagi molta pau Els pobres puguin tenir més menjar. i que tots siguem feliços. Que tots els nens del món tinguin superpoders. Que tot estigui ben repartit, el menjar. Que s'acabin les guerres! Senyores i senyores! Jo desitjo pel món que hi hagi menjar per tothom. Que no hagin tantes guerres. Que s'acabi la crisi al món. Pues que vaya todo bien y que no haya las cosas que hay tan horribles. Que no talin tants arbres. Que haya trabajo para todos y me toque la lotería. Y podré hacer alguna caridad. Que los políticos trabajen un poquito más a fondo de lo que están trabajando. Mejor distribución de los recursos. Ens agradaria que tot el món tingués per menjar. Que tots els nens del món puguin menjar. Vull que el món estigui fet d'espaguetis i verdures. Que tothom sigui feliç. Que el món no fos tan egoista. Que tota la gent sigui bona. Que todo el mundo quiera leer contigo. Y yo desitjo la pau al món. Que la gente comparta un poco más. Que se acabe la mala racha que llevamos de la economía, ¿eh? Bueno, pues que se repartan mejor las riquezas. Que no se vean más indigentes por las calles de Barcelona. Podria ser un multimilionari. Sí, tenir noies sexis i casar-me amb la meva nòvia Mireia Solano del 5è B. Mira que te gusta el alcalde de Barcelona y todo lo que hace. Ay, le encanta, le encanta. Jo el que desitjo, com a condició perquè hi hagi més pau, és que al món hi hagi més justícia. M'agradaria que hi hagi pau a tot el món i que els nens vagin a l'escola. M'agradaria que ningú contaminés. El meu desig és tindre un germà. Els nens no hagin de treballar. Vull més transports públics a Barcelona. Amor. Per tothom. I menys autobusos. Recicli millor. Perquè no contamini. Vull que tots els nens del món tinguin joguines. Pau. pau. Que totes les dones tinguin flors. Cortame la transmisión en este momento grato y agradable de las fiestas de la Merced.